Què tal, com estan? És dijous, les 10:02 del matí, és l'hora que comencem aquesta entrevista. Ho dic per si ens veuen més tard, sàpiguen que aquesta és l'hora que hem començat la nostra entrevista amb Eulàlia Reguant, diputada de la CUP, 36 anys, llicenciada en matemàtiques, especialista en finances ètiques, ha estat protagonista d'aquests últims 3 mesos i mig de negociacions entre Junts pel Sí i la CUP que han derivat en la investidura in extremis del nou president de la Generalitat, Carles Puigdemont. Ens acompanya en una setmana en la que justament el nou president s'ha estrenat ahir amb un debat al Parlament on es va salvar també in extremis la unitat d'acció o el que se'n diu l'estabilitat política o parlamentària entre els dos grups sobiranistes de la cambra. D'aquestes i de moltes altres qüestions de l'actualitat podem parlar aquest matí amb la senyora Reguant. Eulàlia Reguant, gràcies per haver-nos acompanyat aquest matí. Moltes gràcies a vosaltres. Comencem pel que va passar ahir al Parlament. Ahir Junts pel Sí i la CUP van salvar el que hauria pogut ser una primera votació amb sentit contrari en relació a tornar la paga extra dels funcionaris que se'ls deu del 2012. Vostès inicialment anaven a votar amb tots els altres grups que volien tota la paga aquest 2016. Sí. I per què al final van decidir que no, que això es podia fer diferit fins a començaments del 2018? Perquè és un acord on s'hi arriba amb tots els grups parlamentaris, però sobretot és on s'hi arriba amb els sindicats de funció pública, que eren els que ens havien portat la reivindicació el mes de novembre passat. Nosaltres anàvem a votar amb l'oposició, no perquè volguéssim votar amb l'oposició, sinó perquè havíem presentat una resolució el mes de novembre amb tots ells i enteníem que era un compromís que teníem adquirit i que havíem de trobar una solució també. Per tant, per nosaltres ahir no era tant que arribéssim a un acord Junts pel Sí i la CUP, sinó que tots vam poder trobar una solució a la situació concreta en la que estàvem. No es podia haver arribat abans a aquesta situació de solució? Evidentment ens hagués agradat no arribar-hi en ple i poder-ho solucionar uns dies abans, però no va ser possible i ho vam fer in extremis. Per nosaltres sempre és molt millor arribar a no haver de solucionar les coses així. No, dic això perquè, evidentment, arribem aquí després d'un acord in extremis en el que s'anuncia una certa estabilitat parlamentària. Ara veurem quins límits té aquest inici d'acord, però a la primera votació semblava que anem a votar separats, o sigui que molt no promet aquesta estabilitat. L'estabilitat també és cosa de dos, no és només que la CUP, i entenem també que fa tot just una setmana i escaig que es va arribar a l'acord, que es va constituir el nou govern, i per tant que hi ha coses que el nou govern també necessitava poder situar-se, ubicar-se i per tant poder fer propostes que anessin més enllà de les postures preestablertes abans. És a dir, el nou govern també havia de poder fer noves propostes. Nosaltres esperem que situacions com aquesta no es repeteixin, però no perquè la CUP voti sistemàticament tot el que digui Junts pel Sí, sinó perquè en situacions així puguem trobar solucions prèvies i els dies previs al ple. Va semblar, per reduir un esquema, que la decisió d'Artur Mas de retirar-se era Artur Mas a canvi d'estabilitat parlamentària. Aquesta seria l'etiqueta. Però, òbviament, la prova de foc de qualsevol estabilitat parlamentària és aprovar uns pressupostos. Fins a quin punt vostès poden aprovar aquests pressupostos? D'entrada, pensen implicar-se en la negociació? Evidentment. Nosaltres no ens hem plantejat ara, o no podem dir ara, aprovarem els pressupostos. Entenem que s'han de treballar uns pressupostos, hem de veure què contemplen aquests pressupostos, si responen a coses que hem estat parlant amb Junts pel Sí, és a dir, com incorporem tot el tema del pla de xoc, si podem anar més enllà, com augmentem ingressos, si fem realment una reestructuració del deute o abordem aquest tema d'alguna manera, que és una de les coses que en l'annex de la declaració del 9-N vam aprovar, i per tant hem de treballar-ho conjuntament també, ho hem de treballar com a CUP Crida Constituent amb la militància i hem de fer un debat intern i anar treballant això, i ho hem de treballar també amb Junts pel Sí i el govern. Han de ser expansius perquè vostès els aprovin? Haurien de ser expansius, tal com estan ara. Sabem que les finances de la Generalitat estan ofegades, que estan intervingudes. Això ho tenim molt clar. Per tant, no podran ser expansius. De fet, el conseller i vicepresident Oriol Junqueras va dir en aquesta mateixa cadira que vostè ocupa divendres passat que expansius no podran ser. Parlem-ne i veiem-ho. És a dir, ell potser ara té més clar els números, però potser podem trobar solucions o noves propostes perquè ho siguin una mica més. Molt probablement no poden ser absolutament expansius i canviar-ho tot de dalt a baix, però hem de poder respondre a necessitats socials i hem de veure com ho fem. Quan vostè em diu anar més enllà del pla de xoc, què vol dir? Nosaltres hem dit el pla de xoc o la proposta de pla de xoc que finalment ens va fer Junts pel Sí, 270 els 270 milions d'euros, nosaltres ja vam dir que per nosaltres era escàs,
que crèiem que havíem de ser una mica més valents o que havíem de buscar noves maneres d'abordar problemàtiques socials i, per tant, intentar trobar també nous ingressos que facilitin que algunes d'aquestes mesures tinguin més dotació pressupostària. Plantejar-nos el tema, per exemple, de les beques menjador, que està recollit en el Pla de xoc, que és un tema que el govern de la Generalitat ja està començant a aplicar, on ara ja es paga o es comença a pagar el 100% de la beca menjador. És una cosa que és positiva, però és que les beques menjador es donen només a les famílies o als infants amb famílies amb 12.000 euros d'ingressos anuals, quan l'IDESCAT situa el llindar de pobresa en 20.000 euros anuals. Per tant, vol dir que tenim una diferència i que tenim tota una massa social que ara mateix no entra dins aquest còmput de beques menjador i que, si per un cantó els considerem que estan sota el llindar de la pobresa o estan en risc de pobresa, també els hem de donar una solució. Per tant, vol dir que hem de començar a augmentar això també i hem de treballar per fer això. Per tant, d'aquí ve que diguem que és escàs, que vam dir que en teníem perquè hem pogut conèixer una mica, no amb tota profunditat, però en el procés de negociacions vam poder conèixer la situació financera de la Generalitat. I era pitjor del que s'imaginaven? És molt dura, sí. Sí, hi ha una part. Nosaltres sabem què és el FLA i tenim molt clar què és el mecanisme del FLA, bàsicament perquè, per més que algú consideri que és exagerat, nosaltres coneixem què són els plans d'ajustament estructural dels anys 80 a Amèrica Llatina i entenem el FLA com una eina, en el fons, molt similar, perquè el que obliga és que a principi de l'any has de presentar una memòria on tens les finances intervingudes o pràcticament intervingudes i és algú extern que decideix com i per què gastes els diners, que és el que era en aquell moment als anys 80. Per tant, això ho sabem, però el que no podem fer és quedar-nos amb això només. Quan diu la possibilitat d'augmentar ingressos, quina proposta posa sobre la taula? Què s'imagina? Nous impostos... Sobre què? Doncs nosaltres plantegem impostos en temes mediambientals que alguns, Junts pel Sí, els incorporava o els plantejava la possibilitat d'impostos mediambientals. Alguns ja estan aprovats, d'altres no. Reformem l'impost de successions. Aquest tema l'hem d'abordar. És evident que no per tothom és agradable i que genera un debat social enorme, però és que tenim una problemàtica social que és molt preocupant i que està excloent a moltíssimes famílies de poder accedir a certs drets bàsics. Per tant, vol dir que hem de fer un plantejament en això, també. Què vol dir això? A baixar el nivell a partir del qual es pagaria l'impost de successions? Exacte. És a dir, fer una reforma que que s'ha anat reformant primer a la baixa, després a l'alça, després hem anat fent, però abordem aquest tema també. Hem de poder fer-ho. O sigui, no ens podem quedar de braços plegats mantenint uns llindars que sabem que generen un cert consens social per un cantó, però que per l'altre no estem tenint suficients ingressos per abordar problemàtiques socials. On posaria el límit? No ho sé, ho hem de parlar. És a dir, hem començat a treballar-ho, vam començar a parlar-ho i va haver un moment que amb Junts pel Sí es va plantejar la possibilitat, es va decidir que no, perquè Junts pel Sí, dins del sí de Junts pel Sí, no hi havia un consens al respecte i, per tant, no s'ha abordat, però en un plantejament de nous pressupostos haurem de fer-ho, si volem generar nous ingressos. Si no, que no comptin amb el vot de la CUP? No ho sé, ho veurem en el seu moment, però vol dir que n'hem de parlar, hem de poder debatre, hem de poder treballar-ho i hem de poder analitzar totes les possibilitats existents i hem de poder veure què suposen aquests nous pressupostos, com es fan, i que també hem de tenir clar que més enllà dels pressupostos l'estabilitat es generarà si realment hi ha passos clars i decidits pel que uns en diuen desconnexió i pel que nosaltres en diem ruptura. És a dir, si realment aquesta legislatura és per construir la República Catalana, podem analitzar moltes coses. Si no veiem passos decidits en això, una estabilitat per mantenir una autonomia, no, gràcies. Quins són els passos decidits que esperarien? Doncs per començar a entrar els tres projectes de llei en què ens vam comprometre a entrar quan vam aprovar la declaració del 9 de novembre, la llei d'Hisenda Pública, la llei de Seguretat Social, la llei de Transitorietat Jurídica, són les tres lleis que ens han de permetre, d'aquí 18 mesos, començar o fer unes eleccions constituents per tal de començar a elaborar la Constitució catalana. Aquestes són les tres lleis que en el seu moment el Consell Assessor de Transició Nacional va dir que eren absolutament necessàries, és on ens vam comprometre, és el que posa el full de ruta de Junts pel Sí i per tant és el que hem de fer. Van decidir no
que decaigués la possibilitat de fer-li una qüestió de confiança al president al cap de 10 mesos? No vam decidir que decaigués, és a dir, això era una proposta que estava... Sí, els hi va fer Artur Mas en la sessió d'investidura. La va fer Artur Mas en la sessió d'investidura. Però ara no hi és, per Puigdemont. Segueix estant en el PAC aquell que era la proposta d'acord per la independència, que en certa manera és l'acord base, més enllà del que després, els famosos 5 punts, que el dia 9 de gener es fan públics de l'acord in extremis, però hi ha un treball previ. És a dir, no és que en 72 hores arribem a un acord i oblidem tota la resta, sinó que hem fet tot un treball previ de 3 mesos i mig, de converses, debats, d'argumentacions, i allò surt allà. És evident que no ho hem tornat a tractar i que... I que no es farà, no hi haurà qüestió de confiança. No ho sabem, nosaltres ens agradaria i creiem positiu que es faci qualsevol cosa que sigui sempre refrendar o valorar o poder discutir com avança el govern i, per tant, com avança l'actuació d'un president i els seus consellers és absolutament positiu i necessari. Ara, no hem parlat de si això hi serà o no hi serà, si això ho farem o no ho farem. Per nosaltres seria positiu que hi fos. Entenem que anava lligat a una presidència concreta. Ens agradaria que no anés lligat a una presidència concreta. I sobre els 18 mesos, hi ha una certa diferència entre el Carles Puigdemont que diu a Mònica Terribas en l'entrevista a TV3 els 18 mesos no han de ser una cotilla, i el que afirma ahir que seria que no seria honest allargar-ho més enllà de 18 mesos, no? Suposo que s'estimen molt més aquest segon Puigdemont. Evidentment, és a dir, Junts pel Sí es presenta unes eleccions amb un full de ruta que posa 18 mesos. Amb nosaltres, en tot moment, les converses que hi ha hagut, hem parlat de 18 mesos. Si no són 18 mesos, haurem d'explicar moltes coses a la gent. És a dir, ens hem compromès tots a treballar perquè d'aquí 18 mesos puguem fer unes eleccions constituents. És evident que no serà senzill, però ja ho sabíem, això. Això ho teníem molt clar, que no era senzill tirar endavant el procés de desconnexió amb l'Estat, de creació de les estructures que durant 3 anys en la legislatura passada s'havien d'haver fet i no s'han fet. Per tant, sabem que és complicat, però sabem que tenim un mandat clar amb això, no és com l'anterior legislatura. Ara tenim un mandat específic perquè ens vam presentar així a les eleccions per construir la República Catalana. Vostè diu, algunes coses s'hauran d'explicar si no es fan 18 mesos, però algunes coses s'expliquen soles i ja s'han començat a explicar. Per exemple, la comissió del procés constituent no serà legislativa, serà una comissió d'estudi. D'aquesta manera s'escapa la possibilitat que l'Estat la batés. I d'aquesta manera també s'hi pot incorporar Catalunya Sí que es pot, que suposo que considera que és una bona notícia qui participi. I tant. Vull dir que, bé, d'eslàloms d'aquests se n'aniran fent durant aquests 18 mesos. Sí, se n'hauran de fer... I de ruptures de moment no n'hi ha cap, i d'UI no n'hi haurà, això ja ho va dir el president Puigdemont. Sí, sí. Li compren això? Sí, nosaltres li comprem. Nosaltres vam dir el 27 de setembre a la nit i el 28 ho vam tornar a dir, que teníem majoria per començar el procés, però no per fer una DUI. Per tant, d'alguna manera, haurem de ratificar que hem ampliat aquesta majoria social i que, per tant, tenim més del 50%, perquè necessitem una legitimitat internacional, perquè necessitem tenir la majoria de la població catalana convençuda del que estem fent i perquè haurem de fer unes eleccions constituents i una Constitució on cal que tothom s'hi senti representat o que la majoria de la població s'hi senti representada i, per tant, vinculada en aquest procés constituent que hem de començar. Jo faria un matís en la comissió del procés constituent, que és passar de legislativa a ser d'estudi, que per tant... Baixa com el rang. Pot baixar el rang per nosaltres, i ho vam dir ahir, l'ideal era que fos legislativa, perquè enteníem que aquesta és la manera d'abordar les coses, que no ens podem amagar, però també entenem que es tracta de que no sigui una comissió on Junts pel Sí i la CUP facin, sinó que hem d'incorporar-hi a més gent. Catalunya Sí que es pot va dir, si és d'estudi hi vindrem, i per tant per nosaltres, doncs, com més gent hi siguem millor. Per presentar les lleis i per treballar a les ponències de llei, trobarem i tenim altres maneres de fer-ho, perquè tenim 15 comissions legislatives. Vull dir, poden entrar en qualsevol altra comissió legislativa que respongui als criteris, no? Però i n'hi ha, i sabem que n'hi ha, per tant, per nosaltres, que sigui d'estudi no és excusa per no començar a treballar en els projectes de llei. El govern mantindrà l'acusació en els casos en els casos d'aldarulls on hi hagi hagut danys contra empleats públics o contra béns públics, i això vol dir que no es retirarà del cas de Can Vies. Com ho valora? Nosaltres entenem que és una decisió del govern, que no és nostra. Per nosaltres
qualsevol cas de dissidència política no pot estar criminalitzat o no pot estar penalitzat en temes de llibertat, de reducció de llibertat, no? És a dir, que per tant no podem arribar a aquest punt on el govern es personi, bàsicament perquè per això hi ha una fiscalia, i la fiscalia ja es persona, és a dir, per què hem de duplicar? Es tracta de que el govern es presenti en aquells casos on la fiscalia no està exercint o en aquells casos on sigui, com el cas, per exemple, Blanquerna de Madrid, no? On és directament un atac cap a la Generalitat. El que, en aquest sentit, per nosaltres, molts dels casos que ara mateix estan sent perseguits i estan sent judicialitzats per dissidència política, on per un costat hi ha la Fiscalia i per l'altre hi ha la Generalitat de Catalunya com a acusació particular, entenem que és duplicar esforços i duplicar recursos. Però, per tant, nosaltres seguirem treballant perquè la Generalitat no es personi en aquests casos, però és una decisió ara mateix que recau en ells. No li sembla un eufemisme dir dissidència política a trencar vidres o cremar contenidors? O atacar Mossos? Per mi no és una democràcia. O sigui, és evident que estem en democràcia, el que passa que també hauríem de plantejar-nos quins són els casos que es persegueixen, concretament per què se'n persegueixen uns i no uns altres, a qui es criminalitza, fins a on s'arriba en la criminalització, quines penes es demanen, com es també mediatitzen tots aquests casos, i n'hi ha d'altres que no. I per tant, és una reflexió que va molt més enllà d'aquests casos en concret, és com abordem la dissidència política en una democràcia i en un estat suposadament de dret. I això és el que també hem de poder abordar. Home, l'abordem sense violència, no?, idealment. Sí, però com l'abordem en el sentit polític i el debat que això comporta, és a dir, aquest és un debat polític que hem fet molt poc, que es fa molt poc, que es fa quan veiem les grans imatges, però tot el que hi ha al darrere no s'aborda. Parlem de violència física, que ho hem de fer, evidentment, però hi ha tota una sèrie de violència... Ho hem de fer i l'hem de condemnar. Vull dir, sí. No, evidentment. No me l'imagino vostè tirant una pedra contra un aparador o cremant un contenidor. No, però al darrere hi ha tota una... També hi ha tota una sèrie de violències de les que no estem parlant i no estem abordant. Hi ha una violència estructural que genera el que genera, hi ha tota una sèrie de... Hi ha una violència policial, però ja va molt més enllà i només parlem d'una en concret perquè és la que, a ulls de tots, es converteix com en més evident, perquè veiem les imatges, però hi ha tota una part que no estem abordant i que també hem de poder abordar i criminalitzar, si és el cas. Som en uns dies en el que sembla que les coses vagin a una velocitat una miqueta més normal després de l'acceleració dels temps i sobretot de la intensitat dels temps, de 3 mesos i mig de negociacions que van acabar contrarrellotge 2 hores abans d'un termini que havia durat 3 mesos i mig la nit del 9 de gener amb la investidura de Carles Puigdemont. Conforme passen els dies, vostès a la CUP creuen que van fer bé arribant a aquesta solució, donant el seu vistiplau a la investidura de Carles Puigdemont? Sí, nosaltres quan prenem la decisió, o sigui, és evident que la prenem in extremis, no? Perquè són 48 hores així una mica de bogeria, però nosaltres teníem clar que aquell acord, i per tant aquest acord, responia a moltes de les coses que nosaltres hem estat plantejant durant aquests 3 mesos i mig, i per tant nosaltres tenim molt clar que hem fet bé, hem fet el que tocava. A moltes de les coses o a una cosa, que és fora Artur Mas? No, a moltes de les coses, és a dir, però nosaltres quan plantejàvem el no Artur Mas no era, sé que no s'ha entès massa, no era un caprici. Tenia un raonament polític al darrere i enteníem que era el moment de generar nous lideratges perquè estàvem començant una cosa absolutament diferent i s'havia de demostrar des del primer moment. I per tant, per nosaltres això respon al que hem estat reivindicant tot aquest temps i no és per una persona en concret, és per tot el que comporta i per tots els canvis que genera això també. És a dir, ho hem vist. Canviar un lideratge concret generen noves maneres de funcionar i noves maneres d'abordar el procés i la construcció que estem fent. I aquest era en part el nostre objectiu i, per tant, marcar això, marcar un govern que té un objectiu clar de 18 mesos amb una declaració del 9-N, que és evident que forma part... Però això Mas ho tenia claríssim, no?
18 mesos, sí, qüestió però de confiança... en un lideratge hiperpersonalista. I si estem intentant fer una cosa absolutament diferent que generi noves adhesions en aquest procés, perquè és el que hem de fer, hem de generar noves adhesions. Necessitem molta més gent convençuda del que estem fent i, per tant, era necessari fer canvis. Per nosaltres era necessari fer canvis. On la veia la hiperpersonalització? Home, durant 3 anys s'ha generat un cordó sanitari al voltant d'Artur Mas on pràcticament al final el procés era Artur Mas i no hi havia res més. A més, així demostrem també els poders fàctics de Madrid que focalitzar-ho tot en una persona no servia de res, perquè en el fons va molt més enllà i ho demostrem mostrant que hi ha noves persones al capdavant, que el poder està molt més repartit, per tant també és una nova manera de construcció de república, és a dir, a partir del moment en què queda clar que sí que hi havia la proposta abans d'una espècie de Consell de Presidència on, per tant, es repartia més el poder, però canviant la figura principal també generes noves maneres d'entendre, mostres de manera clara que la voluntat de transversalitat hi és. Que fos el president del 9-N, que fos un president processat per l'Estat justament per haver posat les urnes per vostès, no era també una manera de mostrar un nou lideratge, encara que la persona ja fes més anys que fos president de la Generalitat? Que estigui imputat, nosaltres hem dit sempre que nosaltres estarem al costat tant d'Artur Mas, com de Jenny Rigau, com de Joana Ortega, per haver posat les urnes el 9 de novembre. I això és indiscutible. Ara bé, és el president del 9-N, però també és el president que el mes de gener de 2015 es nega a convocar unes eleccions quan tothom li demana que les convoqui. Vull dir que aquí també hi ha... D'aquí ve l'hiperpersonalisme, és a dir, tothom està demanant que convoqui unes eleccions, però ell decideix que no es fa. I potser les coses serien diferents, però aquest és el punt que nosaltres volíem evitar. Veníem d'un any i mig d'un xantatge continu de o per aquí o no hi ha eleccions, o per aquí o no hi ha eleccions. Aquest és el lideratge que volem evitar. Quan arriba el moment de la proposta de Puigdemont, qui l'entoma en nom de vostès? Vostès ens han acostumat a entendre el seu procés de validació de les decisions, assemblearis, demanen el seu temps. Aquesta la van fer rapidíssima. Com la van fer? Qui va participar? És a dir, qui va acabar decidint en nom de la CUP que Puigdemont era un home acceptable per ser investit? Nosaltres veníem d'una decisió del 3 de gener que era, així simplificat i en mode hashtag, ni Mas ni Mas. Nosaltres aquesta era la decisió que havíem pres i era havíem de seguir treballant per buscar un nou president per respondre a aquest projecte que enteníem que s'havia de construir. Carles Puigdemont, nosaltres sabem el nom, crec que una hora i mitja abans de la compareixença d'Artur Mas de dissabte a la tarda, del 9 a la tarda. Nosaltres assumim en un determinat moment perquè entenem que en tot procés de negociació hi ha d'haver renúncies per part de tothom, o tothom ha de cedir i ha de ser generós, per dir-ho en paraules positives i no en renúncia, ha de ser generós, i per tant una de les coses que se'ns demana és que sigui el propi Artur Mas qui proposi un candidat i nosaltres acceptem. I haurien acceptat qualsevol? Vull dir, si proposa Felip Puig? No era diputat, no podia ser president. No podia ser-ho, té raó. I si algun... No, això estava... Bé, però és possible que hi hagués alguna altra incompatibilitat, no? O qualsevol dels convergents que hi ha en el grup parlamentari de Junts pel Sí era presidenciable per vostès? Havíem estat dient durant molt temps que no volíem persones molt significades d'un govern anterior. Per tant, haguéssim tingut una línia vermella en alguns noms que ara no se m'acuden, i tampoc tinc ganes de seguir posant noms com si poséssim vetos, perquè crec que hem intentat no fer això, per més que no s'ha entès així, i per tant no... I llavors arriba... Bé, abans d'arribar a això, aquella setmana Artur Mas va fer dues compareixences, una al Palau de la Generalitat en roda de premsa, després al Consell Executiu, i una altra en el programa .cat, el dijous a TV3. En totes dues va ser molt dur amb vostès, molt especialment en la de dimarts, en la que diu que amb la hiperrevolució de les superesquerres no arribarem ni a la cantonada. Suposo que va entendre que tots els ponts quedaven trencats. Per nosaltres el dimarts 5, sí. Nosaltres vam entendre, tot i que nosaltres no ho veiem així. És a dir, que anaven a eleccions. Sí, nosaltres el dia 4 ens havíem reunit amb Junts pel Sí per explicar què havia passat el dia
3, i per dir-los si encara hi ha opcions de moviments, ens van dir que no. I el dia 5 Artur Mas fa aquella roda de premsa on, doncs, evidentment, molt contents no en vam sortir i vam entendre que ell estava plantejant anar a eleccions. Nosaltres seguíem dient, nosaltres no volem anar a eleccions i hem dit en tot moment que és l'última opció possible i que nosaltres no la desitgem, però nosaltres vam entendre que ell sí que hi volia anar. No volien anar a eleccions perquè sabien que difícilment tornarien a repetir 10 diputats. Sí, però aquest no era l'argument principal, sinó perquè... Però ho veien. Sí, nosaltres podíem entendre que per molta gent... Que podien rebre un cert vot de càstig. Sí, però no és que no ens preocupi, sinó que enteníem que era... El preu de la coherència? El preu de la coherència, o que per nosaltres la institució en si mateix és una eina, no és un fi, no? I per tant que l'important era també que hi hagués mobilització al carrer, que la gent estés activada, que la institució i el Parlament ens serveix per poder incidir i també per visibilitzar certes coses, però que no és el nostre objectiu principal. I alhora també no volíem anar a eleccions perquè teníem clar que el 27 de setembre hi havia hagut un mandat, que les coses al març podien canviar, perquè no és l'ideal anar fent eleccions en aquest format contínuament, és ideal que la gent opini i participi en tot moment, però no en el format d'eleccions, perquè prorrogàvem o allargàvem 3 mesos més un govern en funcions que no responia al que nosaltres enteníem que havia de respondre, i perquè hi havia molta gent que no volia anar a eleccions. Vostè em deia, per tant, teníem allò que volíem, és a dir, acabar amb l'hiperlideratge d'Artur Mas, per tant, un altre nom, acceptaven que ell designés la persona que seria investida, però en l'acord també hi ha allò de la CUP assumeix que la defensa en els termes polítics del procés pot haver posat en risc l'embranzida del vot majoritari, reconeixien una negociació... Vaja, allò que Artur Mas em va dir, el reconeixement dels errors de la CUP. Aquesta errors en la bel·ligerància expressada envers Junts pel Sí, sobretot en tot allò relatiu a la voluntat inequívoca d'avançar en el procés d'independència, com si haguessin posat en dubte la seva voluntat. Aquest paràgraf el van pactar amb vostès, m'imagino, també. És a dir, per dir-ho així, es van deixar posar això en l'acord. Sí, aquest paràgraf el vam escriure nosaltres. Els errors, és a dir, van decidir fer una autocrítica pública. Vam decidir fer una autocrítica pública perquè forma part també del procés que havíem viscut, era una autocrítica que creiem que s'havia de fer, però que no només l'hem de fer nosaltres, l'autocrítica. Aquí hi ha hagut 2 actors que han estat parlant, negociant, intentant arribar a acords. Nosaltres assumim la nostra part de responsabilitat, entenent que el que hem fet és defensar el nostre projecte polític, però que no s'ha entès, que no l'hem explicat correctament, potser, i que, per tant, havíem d'assumir davant la gent desenganyada també amb nosaltres, doncs que potser no havíem fet tot el bé que hagués estat desitjable. Ho havíem fet el millor que hem pogut, però molt probablement no és tot el que es podia, però no només nosaltres hem de fer autocrítica. Érem 2 actors. Lluís Llach la setmana passada va dir aquí, diu, probablement aquí s'han comès errors pels 2 cantons. El nostre error, deia el de Junts per Sí, és haver confós en coherència el que significa la CUP. Diu, i potser en el meu cas haver confós que potser tota la CUP era com la CUP que jo conec de Girona o de l'Empordà. Està d'acord? No hi ha CUP bona ni CUP dolenta. Però hi ha CUP més independentista i CUP més comunista. No, perquè, en el fons és una qüestió de com s'entén la tàctica. La CUP no ha volgut mai allò famós de puny tancat a les retallades, mà estesa al procés, la qüestió nacional no pot anar deslligada a la qüestió social. Això per tothom és un pal de paller i és bàsic. Després cadascú entén la tàctica o actua o entén que per assolir l'objectiu hi ha diferents maneres d'arribar-hi, i aquest és el problema o el punt on ens hem trobat. I d'aquí venia tots els debats existents internament dins la CUP, que de manera, jo crec, única al llarg d'aquests anys a la història política de Catalunya, la CUP ha fet públics i ha expressat i ha explicat i s'ha mostrat, que jo crec que això és l'altra cosa que s'ha de valorar també, que ningú ha valorat, o que en el fons que mostréssim això ha servit perquè encara se'ns ataqués més o perquè hi hagués més aquesta idea de la divisió de la CUP, però com a positiu és la CUP ha volgut mostrar també o ha acabat ensenyant les seves diferències, les seves divergències, els seus processos, i això
rares vegades s'ha vist en política catalana. I deia allà, però ells, vostès, la CUP, també han comès un error, segurament haver subcombit a la pressió de Podem, de Catalunya sí que es pot, quan deien allò en els mítings de «I ara què? La CUP investirà Artur Mas o no?» I a vostès els va agafar molta pressa per dir que no l'investirien, entre altres coses perquè pensaven que els seus vots no serien necessaris perquè Junts pel Sí trauria la majoria necessària. Junts pel Sí s'havia construït per treure majoria absoluta i no... I no la va aconseguir. Aquí també potser seria un error que Junts pel Sí hauria d'analitzar, que és si ha fet la lectura o si va fer la lectura de que no tenia la majoria suficient i per tant havia de pactar amb nosaltres, i que ells també potser havien comès errors pensant que traurien majoria absoluta i no traient-la. La decisió de dir o afirmar públicament en campanya no investirem Artur Mas no és una decisió a cop calent, és una decisió que es pren en un grup de treball on es discuteix si això o quines són les coses a dir. Però vostès senten com els pressiona Catalunya sí que es pot i que se'ls hi poden escapar vots per aquesta fuita. Sí, però no és una qüestió de mer càlcul electoral, és una qüestió de cap on estem anant i què volem fer. I nosaltres ho diem perquè creiem que ho hem de dir. És evident que Podem o Catalunya sí que es pot fa aquesta lectura i fa aquesta pressió cap a nosaltres, però nosaltres prenem la decisió perquè creiem que l'hem de prendre de dir-ho, que no vol dir que fos un tema no parlat, és a dir, en els nostres documents i en el nostre full de ruta es parlava de no investir on governs vinculats amb retallades, governs vinculats a les polítiques anteriors. Per tant, dir no investirem Artur Mas va en aquesta línia, crec jo. El dissabte a la tarda el president de la Generalitat diu plego, anuncia que plega, recorda això dels errors. Com que hi torna, jo crec que vostès hi tornen i no exactament a la seva compareixença d'aquell dissabte a la tarda, però l'endemà al matí, diumenge, pronuncien la frase aquella de «hem enviat Mas a la paperera de la història». Suposo que és la condició humana, no? El factor humà posat a la política. És la condició humana, però és evident que la frase d'enviar a la paperera de la història com a concepte és una cosa que al llarg de la legislatura anterior havíem utilitzat també, vull dir, el David n'havia parlat i havia posat en altres situacions, i llavors és la condició humana. Venim d'una setmana on el president Mas dimarts fa la roda de premsa on parla de la hiperrevolució de les superesquerres, on nosaltres som els dolents de la pel·lícula, on dijous parla que som un corcó, on dissabte surt en roda de premsa a explicar l'acord amb un punt també molt dur cap a nosaltres. És la condició humana de la política. Sí. I diumenge tornar a sortir en el Consell Nacional. De Convergència. I llavors hi ha un moment que és nosaltres també hem de poder explicar-nos i sobretot parlar per la nostra gent. Jo entenc que hi ha un moment que Artur Mas parla per la seva gent. Vale. Nosaltres hem de parlar per la nostra. Assumint, és això que em deia, és a dir, una part d'autocrítica o d'assumir responsabilitats en un procés que ha durat 3 mesos i mig, que ha estat esgotador per molta gent i també per nosaltres, evidentment, però arriba un moment que és, bueno, hem de poder reivindicar-nos també. Vostè per això no ho va dir aquell dissabte a la tarda. Jo la vaig veure per televisió, no sé si és que tenia les càmeres molt a sobre, però se la veia molt cansada. Tenia les càmeres molt a sobre i és evident, són 3 mesos i mig de molt debat, de molt desgast, de molta pressió, i són les últimes 48 hores de dormir poc, de menjar malament, d'intentar afinar tot el que queda i, per tant... Amb l'Anna Gabriel al País Basc, no? En una manifestació... Bueno, clar, però això és la constatació clara que nosaltres estàvem convençuts ja des de dimarts dia 5 que l'acord era impossible i que anàvem a eleccions, i a més és perquè, bueno, nosaltres en aquell moment vam considerar que l'Anna havia anat cada any en aquesta manifestació pels presos bascos i que havia de continuar fent-ho. Quin nivell de divisió interna els ha deixat aquests 3 mesos? Negar l'empat a 1.515? És impossible, no? És evident. Jo crec que el temps ho dirà i que és evident que arribar a un acord ha calmat les coses i ara és el moment de recosir ferides. O sigui, s'ha fet mal fora i és evident que internament també la pressió ens ha pogut i ens ha fet mal. Jo no sé. Quan els sentia dir que ens pres el pressing cup, però què esperaven? Sí, no. O sigui, la política és això. Jo no és tant. Jo crec que el pressing cup
és normal, forma part també de com es presenten les coses i del joc polític del més desagradable de tots, però és normal. Jo crec que és més la pressió també autoimposada com a CUP, és a dir, nosaltres érem conscients que teníem una responsabilitat històrica i aquesta pressió, no tant pel que passava a l'entorn, sinó perquè el que nosaltres mateixos ens posàvem, doncs, provocar debat i provocar divergències polítiques que en algun moment s'han mostrat de manera molt, molt clara. Sí, però i no només des de Junts pel Sí o des de Convergència. Els seus homòlegs bascos, per dir-ho així, deien, però com és possible? Un grup anticapitalista que està tocant més poder, que pot incidir directament en la governabilitat d'un país, que ha entrat al Parlament amb tanta força, què esteu fent? És a dir, realment semblava que a vegades ni els seus, no a Catalunya, però ni els seus entenien què estaven fent. Sí, però jo crec que als bascos hi ha hagut de tot, hi ha hagut una part que són els nostres, que no ens entenien, i una part que també són els nostres, que ho tenien molt clar i ens deien aguanteu, aguanteu, vull dir que no... Hi ha hagut de tot, però jo crec que això s'ha fet molt del pressing CUP, perquè com que veníem d'un pressing ERC, la lògica deia que havíem de fer un pressing CUP, però que aquest no és el major problema. És evident que és desagradable, llevar-se al matí i posar la ràdio i escoltar que tota l'estona estan parlant de tu i no precisament bé, que al migdia passa el mateix, que a tots nivells, que a les xarxes socials, a tot arreu s'està posant en dubte les voluntats que un està posant cada dia sobre la taula, és desagradable. És normal, i això jo no ho criticaré, però crec que a vegades se n'ha fet un excés a nivell públic. Hi havia una lògica plebiscitària, vostès defensaven la mateixa cosa que Junts pel Sí, que era el sí, i per tant és lògic que molta gent, 2 milions de persones, fessin mentalment la suma 62 més 10, 72. Sí, però també ens vam presentar amb fulls de ruta diferents, amb programes polítics diferents, no vam voler anar a la mateixa llista per algunes coses, o sigui, per uns motius molt clars. Per tant, és evident que requeria d'un procés de debat, d'entesa, de treball, que no és fàcil. És a dir, aquí s'ha entès que ho es va entendre en un moment que podia ser molt fàcil que ens poséssim d'acord, i crec que tothom tenia clar, per dir-ho així, que Convergència Democràtica i la CUP són com l'aigua i l'oli, i que és molt difícil que trobem, i que els hem acabat trobant perquè hem arribat a un acord i hem facilitat una investidura i intentarem i treballarem tots des del primer dia que estem fent per aconseguir arribar d'aquí 8 mesos a unes eleccions constituents. I això està molt clar, però que som com l'aigua i l'oli, que defensem models sanitaris, models educatius, models de país molt diferents, i que per tant que no és només... És una legislatura per construir la república, però podem anar fent coses durant aquest temps que la hipotequin cap a un cantó o que la preservin. La més llesta en tot aquests 3 mesos i mig ha estat Esquerra Republicana, que ha vist com vostès els hi traien del davant Artur Mas sense que ells haguessin de moure ni un paper de la taula? Jo no sé si ha estat llesta. És evident que en alguns moments, per més que estéssim parlant amb Junts pel Sí, el debat era més Convergència Democràtica, CUP, i Esquerra, com a mínim que nosaltres veiéssim, no es mullava tant o s'ho mirava. Per tant, si li ha anat bé, ho haurien de dir ells. Jo crec que no és tant per Artur Mas, sinó per un cert pes dins la coalició electoral o la marca electoral de Junts pel Sí, sí que nosaltres hem fet certa feina que ells potser en el seu moment, per les presses, pel xantatge que jo explicava abans, no van ser tan capaços de dur a terme. Baños es va precipitar anunciant que plegava abans que s'acabés el termini de negociació? Per mi sí. Jo entenc que ell pren la seva decisió perquè considera que molt probablement ja no hi ha recorregut i no es veu, com diu ell, amb ànims de defensar la postura. Jo crec que sí que es va precipitar. A mi m'hagués agradat que com a mínim aguantés fins al dia 10, independentment de si hi havia acord o no. O dir, si el dia 10 no hi ha acord, plego, per exemple. Sí, però per això jo deia, també han estat 3 mesos i mig molt difícils per tots i cadascú els ha viscut de manera diferent i ell pren la seva decisió de manera legítima, que això jo dic, no? És a dir, a mi m'hagués agradat que s'hagués esperat. Què tal es va el Parlament en aquestes primeres setmanes? Aquí un dia Quim Arrufat ens va dir que ell notava a vegades des de bancades, singularment el PP i Ciutadans, odi de classe.
Sí, jo crec que el Quim ho expressa sempre de manera molt clara. Aquests dies hem tingut pocs plens i bàsicament ha estat amb temes d'investidura, però és evident, jo crec que més que això també hi ha una qüestió de mala educació. O sigui, a la bancada del costat hi ha qui no calla, qui contínuament està increpant, qui contínuament està esbufegant. Al costat tenen el PP, no? Al costat tenim el PP. Clar, Ciutadans els tinc Més a baix. Sí, i no els veig tant, però això demostra una qüestió de mala educació i de falta de respecte. Falta de respecte als companys que estan al voltant, a unes majories polítiques parlamentàries, i això crec que és preocupant i que cal anar-ho denunciant, però hi ha una part d'absoluta incomprensió, d'odi de classe, però també d'anar-ho a rebentar tot. Hi ha també un impacte estètic en les esquerres alternatives. A Madrid, la diputada Vescansa amb la seva criatura i el diputat amb les rastes que provoca un comentari desafortunat de Villalobos, però també el pentinat d'Anna Gabriel o les seves ulleres, senyora Reguant. És d'aquestes coses també que quan la sent per la ràdio l'indignen? No, jo crec que si tota la crítica és el serrell o les meves ulleres i les meves cares, i aquest és el nivell de crítica política que tenim, serà benvinguda, però tenim un problema perquè vol dir que el debat i el nivell polític és molt baix. La gent es vol quedar amb això i fer crítica d'això perquè en el fons trenquem les lògiques de tota la vida que tenen a veure també amb qüestions de classe, d'entendre que un polític té una estètica concreta i té una manera concreta de parlar i d'actuar i que qualsevol cosa que sigui diferent és criticable i en el fons bandejable absolutament. Tenim un problema greu, però demostra uns estereotips i una manera de pensar molt tancada. No totes les crítiques són aquestes. Aquest matí, per exemple, llegim que s'ha descobert que Anna Gabriel va agafar un avió pagat pel govern de Veneçuela juntament amb altres diputats o amb altres polítics de Podem. També venia gent del País Basc, un avió del govern de Veneçuela i que va participar en unes jornades a Veneçuela, no? Jo diria que és un periodisme d'investigació molt pobre. L'Anna Gabriel va anar a aquest viatge i després va fer un article a la revista ONGC. Per tant, la investigació que han fet és bastant discutible perquè és públic. I ens podien haver trucat perfectament i haguéssim explicat el viatge. Si ara es tracta que per deslegitimar a Podem, com ja s'ha anat fent, o que per deslegitimar... Perquè el PSOE no pugui pactar amb Podem... El nivell del periodisme és molt baix. També circula un vídeo on els propis periodistes del Telenotícies d'Antena 3, mentre estan passant el vídeo, diuen no es van a dar bien. Vull dir que també dimensionem, entenem que fer aquest tipus de periodisme és molt trist. No era cap secret per ningú. Per nosaltres, és que és això, hi ha un article a la revista ONGC, la revista catalana que tracta temes de cooperació, de drets humans, temes internacionals, on l'Anna Gabriel explica el viatge i explica el fòrum on participa, perquè en el fons se'n va a un fòrum organitzat pel govern de Veneçuela, on hi ha moltíssima gent. Al marge de la participació en un fòrum, del govern de Veneçuela, de les polítiques del govern bolivarià, primer de Chávez i ara de Maduro, Catalunya n'ha d'aprendre alguna cosa? Sí, n'hem d'aprendre de totes les... O sigui, a nivell internacional de molts països i de molts governs diferents, és a dir, podem aprendre del govern de Veneçuela unes coses, però també podem aprendre del govern d'Equador o podem aprendre dels governs nòrdics o del govern suís, que té moltes mancances, però que el tema, per exemple, de referèndums i de consultes permanents de la ciutadania és molt clar. És a dir, no es tracta de fixar-nos en un únic referent, és a dir, de tots o de molts governs podem aprendre moltes coses. I en el cas de Veneçuela, què és el que li sembla més exportable? Jo no soc, o sigui, per començar, jo no soc experta en Veneçuela i crec que a la CUP hi ha molta gent que... Busqueta sense anar més lluny. Bueno, Busqueta ha estat visquent allà uns mesos, hi ha hagut gent que ha participat, però jo crec que hi ha un model o un intent de treballar un model social i econòmic per respondre al que són les classes, a les necessitats de les classes populars que durant molts anys havien estat apartades o que no tenien accés a molts serveis, que és positiu.
Després hi haurà coses que podrem criticar o que no compartirem, perquè cada realitat també és un món. No hi ha cap sistema perfecte. No hi ha cap sistema perfecte ni cap model que sigui exportable aquí al 100%, perquè les realitats socials, les realitats són diferents. Com veuria la CUP un govern de Pedro Sánchez en Podem? Seria un primer pas que se n'anés Rajoy? És a dir, seria l'equivalent d'haver fet fora Mas? Algú podria entendre que és l'equivalent d'haver fet fora Mas. Jo no tinc molt clar que entre Pedro Sánchez i Rajoy amb temes de les reivindicacions o amb temes de la construcció de la república, del referèndum, etc., canviï substancialment el que Rajoy i Pedro Sánchez diuen, i en el fons nosaltres sempre hem dit que ja fa molts anys que vam decidir o que vam entendre que dels governs de Madrid poca cosa en podíem esperar. De fet, ja al gener del 2014, quan el Parlament de Catalunya decideix anar a Madrid a demanar el referèndum, el Quim Arrufat, des del Parlament, els diu: us esperarem a l'estació de tren quan torneu, perquè nosaltres creiem que no s'hi ha d'anar a fer res. Que un govern de Pedro Sánchez i Podem a Madrid pot canviar certes coses i pot beneficiar a la població de l'estat espanyol. Doncs home, probablement serà millor que el govern de Rajoy. Sí, evidentment, però que per nosaltres o pel procés que nosaltres hem començat això generi grans canvis, jo no ho tinc molt clar. Ja. I si el pacte fos amb el preu, el pacte Pedro Sánchez amb Pablo Iglesias o amb Podem, fos amb el preu de que Podem abandonés el referèndum per Catalunya, què en diria? És que el referèndum per Catalunya Podem per si sol tampoc el pot aconseguir. Si ens el donen o si accepten un referèndum serà benvingut, però tampoc l'esperem, i que Podem renunciï al referèndum seria, en el fons, una manera molt una situació molt difícil d'explicar quan han estat fent bandera tot aquest temps de que ells eren els garants de la defensa del referèndum i que gràcies a ells s'aconseguiria el referèndum a Catalunya. Seria també la constatació que nosaltres dèiem, que no n'esperàvem massa res de la concessió d'aquest referèndum. De fet, no han aconseguit fer el grup... Bueno, han acabat fent un grup que en diuen confederal, però no els grups territorials. Bueno, jo crec que aquí és una qüestió de la interpretació de la normativa i que les majories, en el fons l'aritmètica parlamentària del Congrés dels Diputats és la que és. O sigui, hi ha 2/3 parts en contra d'un referèndum, hi ha 2/3 parts del Congrés en contra, en el fons, o que cada cop aposten més per la recentralització de l'estat espanyol, i per tant que Podem pugui tenir grups parlamentaris separats, és evident que per aquesta gent, per aquestes 2/3 parts, no és positiu, i faran tot el possible, i han fet tot el possible per no aconseguir-ho. Jo entenc que en Comú Podem és una confluència en Podem, però no és Podem al 100%, per tant, per mi hauria de tenir dret a tenir grup parlamentari propi, perquè a més es presentaven per això, i tenen aparentment totes les condicions per fer-ho. Ara, després hi ha un en concret que algú ha interpretat que no era, però Democràcia i Llibertat o el pot tenir i en Comú Podem no. Home, aquí també es visualitzen certes aliances històriques o certes aliances d'uns dels de sempre que amb els nous no els hi permeten. Eulàlia Reguant, moltíssimes gràcies per haver vingut a l'Ara, per haver prestat aquesta entrevista en la que volíem abordar aquestes qüestions que van quedant, però que han sigut tan intenses que enteníem que el mer pas del temps tampoc no era una excusa per no tornar-les a abordar, per veure-les amb una miqueta més de perspectiva i amb una mica més de calma, que em sembla que a tots ens convé. Moltes gràcies. Gràcies també. A vostès també gràcies per haver-nos vist. Els comentaris sobre aquesta entrevista els poden situar al peu de la finestra on ens han vist. Fins una pròxima.